Gràcies a tots per venir. Espero que sigueu benevolents en jo, però ja segur que jo les xarxes molt bé, però això de tenir tanta gent davant me talla un poquet. Bé, us contaré. Fa 15 dies, quan en Josep me va telefonar i em va explicar aquest projecte preciós anomenat Sobirania, me va dir que si volia formar-hi part. I jo no m'ho vaig pensar molt bé, m'he de dir, no m'ho vaig pensar gens. No he cregut mai en les casualitats, però és que justament feia un parell de dies que a Facebook hi ha hagut una discussió justament damunt el que després amb el Josep em vaig xerrar. Ell m'explicava en el mateix moment que ell m'explicava el que era Sobirania a Illes. No recordo molt bé sobre el tema en concret que va venir, però era la terna discussió del dret a decidir, del sí o no i totes aquestes coses. I ja un poc cansada, sé que la meva resposta va ser bé, el de sempre, en pla de dir ja estic un poc saturada, a mi m'és igual el que facin els altres o deixin de fer, però a mi realment no m'afecta per res. Jo soc mallorquina, visc a Mallorca, el que faci el veïnat no me toca, me pot tocar de prop, però realment a mi no me toca. I li vaig dir això, vull dir, el que jo vull és poder decidir damunt la nostra terra, i va acabar aquí la discussió. I justament 2 dies després, va dir que va ser pura, no sé si va ser casualitat o el que vulgueu, però just 2 dies després rebia la telefonada en Josep per explicar-me el projecte de lo que era Sobirania a Illes, i és justament això, i clar, evidentment no li vaig poder dir que no. Després, un dia després, en Suri me va cridar per veure més si volia anar de segona candidata en el Senat, i tampoc no m'ho vaig pensar molt, i bé, la gent de prop me va dir ja saps on t'has ficat? I jo vaig dir no, el que no saben on s'han ficat ells, no? I bé, per què som aquí ara mateix? Perquè crec que aquest és un projecte màgic, realment. Com vos ha dit en Josep, Jaume, la meva parella, el Marger. A mi, així com ell m'aixerra de lo que és fer matxes, de lo que és fer una paret seca, m'apareix que és una cosa viu, és que ell quan ho xerra ho viu. I per això vaig pensar que tant Sobirania com el que són les illes, com el que és Mallorca, per això és un marge fet de pedres que unes són totalment diferents, no n'hi ha cap d'igual, nosaltres no estan fets amb un moble com altres. Hi ha unes pedres més redones, hi ha les tenen més caires, tot el que sigui, però totes encaixen dins una mateixa paret, que és això, nosaltres som aquesta paret. I clar, crec que esteu d'acord amb jo que més nostre o més mediterrani, més de les illes, que per exemple un marge, poques coses. I dins això, dins aquesta varietat, en el fons, quan totes encaixen, totes són necessàries, siguin d'una manera o siguin d'altra, però totes són necessàries per fer aquesta gran paret que són nosaltres. I el que volem és que aquesta paret se m'entengui. Si un dia falta qualsevol cosa, hem de poder demanar en els guardes de la finca, però a nosaltres no ens importa el que facin els arbres dels costats, els animalons que tinguem o les plantetes que tinguem. Són els nostres veïnats, però realment el que nosaltres volem mantenir és el marge, realment, vull dir, hem de poder demanar el que ens toca i el que ens pertoca. Després, curiosament, el mateix diumenge, una altra discussió en aquell moment jo no vaig tocar el tema de Sobirania, ni vaig dir absolutament res, no vaig treure el nom de Sobirania realment, i també era en el Facebook. Un detractor me va dir bé, xerrava alguna de, no me'n recordo, però el tema etern meu, sobretot sobre el feminisme. Un detractor me va dir el que ha de fer Sobirania és centrar-se en coses més important que el sexisme, justament el mateix dia que Pollença mataven una dona. Avui, concretament, estic molt enfadada amb aquest tema perquè, clar, òbviament s'ha sabut el fet que aquella dona va anar a la Guàrdia Civil, no se va activar el protocol de violència de gènere i 4 hores més tard era morta. I vaig pensar, realment creix que Sobirania no ha de tocar aquest tema? Vull dir, té temes molt importants, però crec que aquest també és un tema molt important. Aquest és un tema molt important. En tenim molt més, però aquest, sobretot, perquè
realment crec que tenim molt de què preocupar-nos i de la mateixa manera que volem unes illes sobiranes, volem unes dones de les illes, unes dones mallorquines, sobiranes del seu cos, del seu cap i de la seva vida, sense que ningú ens hagi de dir el que hem de fer. A més, crec que coneixeu un poc del funcionament de les xarxes socials, ja que no en tenim, que no en tenen. Crec que haureu sabut que aquesta setmana passada, jo per exemple, ha estat un clar exemple de tot el que jo vinc denunciant durant anys respecte a lo que és el masclisme imperant aquí. És a dir, una candidata dona que va a unes llistes i el primer que fan és intentar desacreditar-la a través d'unes piulades tretes totalment de context, unes fotos que poden tenir qualsevol, uns les compartim, uns altres no les compartim, però en cap moment censurable. Que ho podrien ser, però no és, perquè com estic justificant, no se tracta d'això, però vull dir que el fet de poder desacreditar a algú mitjançant d'això. Crec que tots i totes tenim claríssim que si hagués estat un home res d'això hagués passat. Jo personalment tenc milions de piulades crec que bones, n'hi ha de mig seretes, però entenc de bones, que poden dir moltes coses. Tenc també una de 1.000 i pico de retuits que xerra precisament de política social, que són de més 1.500 retuits, vull dir, estic parlant de política social, no d'una altra cosa. Xerra de feminisme, de lluites, la nostra terra de Mallorca, i l'únic que ha transcendit és, ja ho sabeu, jo, una dona candidata en el Senat, parla de sexe i de quina hora m'agrada fer-ho. Després ahir, en Pablo Iglesias, l'entrevista aquella que havia fet, va dir que era de sexe la mitiada i no he vist ningú res cap verbalot de les xarxes per aquestes declaracions. També som un culo de pot decoro per les fotos que pugui en biquini quan tenim presents a campanya en la que se va donar a conèixer en la Ribera, que és un poc evident. Per tant, crec que sobirania i illes també és això, és demostrar que les dones totes són més que això, que tenim cap i cor i que més enllà dels estereotips i dels clixés masclistes són molt més i repeteix que volen ser lliures i sobiranes com les nostres illes. I no afegiré molt més perquè crec que abans en Josep ja ha explicat perfectament en què consisteix sobre aquest somni, però també, a part, jo volia dir que ara una part que he xerrat de feminisme ara són 4 illes amb problemàtiques diferents i al mateix temps n'hi ha de comunes. Jo, per exemple, he viscut a Formentera quasi 5 anys i en som ben conscients, perquè a més vaig fer feina en una empresa d'abastament d'aigua i crec que tots som ben conscients de la problemàtica que hi ha en l'aigua en totes les illes en general. O sigui que crec que la sobirania té moltes coses de què parlar i molt bones i molt interessants i que ens afecta a tots. I bé, per acabar, deixeu-me agrair als meus companys el que hagin cregut en mi i que no sigui per ells, no sigui com per altres que són la pesada feminista i que volen unes illes sobiranes amb unes dones empoderades. També vull agrair a la meva família, que no sempre han entès les meves corolles, no ho dic per això ara mateix, però que me'ls ha respectades i si no, ara mateix no seria qui on som. I que molt especialment una persona que ha estat incondicionalment en el meu costat d'aquests dies, que ha estat una voràgina impressionant. La setmana passada va ser una setmana molt dura. Per molt forta que no sigui, i jo, la veritat és que no ho som, molt res de dir, per molt que sàpigues que les crítiques no tenen raó, que estan dret de context i que el vulguis una enorme pedra. I aquesta persona no només no m'ha mallat la mà, sinó que m'ha obligat a seguir en banc quan pareixia que no en sortiria. Les seves paraules van ser: ara ha sortit, ara ha passat just tu el que sempre denuncies. Comportaments masclistes i rancis que s'han tirat en el teu coll sense miraments i mentides. Ara precisament és hora de demostrar que és aquesta Loreto que lluita pel que creu just, aquesta Loreto que nosaltres coneixem. Demostra qui ets
i sobretot que és sobirania per les illes, que jo sobirania per les illes sí me representa. Així que gràcies, Jaume, per no mallar-me. I sobretot també gràcies a tots els que heu vingut avui vespre, perquè si sou aquí no només és perquè crec que sobirania a illes és necessari, sinó que crec que és possible. Així que moltes gràcies a tots.